Penseu que jo vaig estudiar a fons la guerra d'Argèlia per haver viscut 3 anys i mig a Algèria, on hi va haver-hi molta tortura, i després et preguntes, bueno, aquí també hi va haver-hi una guerra, o és que no va existir aquesta guerra? Alguns desitgen com si la volguessin tapar, com si no hagués existit mai. No, va existir fa 70 anys, un cop d'estat i una guerra, i després tot un genocidi que va durar la pila d'anys, on els guanyadors no en van tenir prou en guanyar la guerra, van assassinar a tots els que no pensaven com ells. Llavors això que ho hem de denunciar les coses de fora i no hem de denunciar el que tenim a prop. Aleshores vam considerar que era hipòcrita. Era hipòcrita no fer alguna cosa, i nosaltres hem fet el nostre petit de sorra del que creiem que s'ha de fer, i sobretot ho vam fer quan vam veure el gran odi dels generals franquistes, les frases que estan guardades en llibres, les frases del Queipo de Llano, les frases del Millán Astray, les frases del Mola, el que deia el Franco, un odi terrible, i quan vam estudiar les frases dels generals franquistes, que aquestes frases d'odi dels generals franquistes no es troben en els líders polítics de la República, almenys jo no les he sapigut trobar. Aleshores em sembla això denunciable. I no hi havia 2 bàndols, sinó que hi havia un règim democràtic, amb un govern democràtic legal i que havia sigut triat pel poble, i llavors hi havia el bàndol dels sublevats i l'Església al costat. Això és el que hem volgut. Llavors dius, bé, i qui ha de començar el procés de perdó? Doncs el procés de perdó l'ha de començar l'Església Catòlica. Per què? Perquè té un ideari, perquè l'ideari és l'Evangeli, i l'Evangeli de Jesús és molt clar. Inclús ens arriba a dir, amb 2 evangelistes, d'estimar els enemics. Estimar els enemics, i arriba a dir, perquè estimar els amics quin mèrit té? Estimeu els enemics, esclar, estimar els enemics no concorda amb organitzar una guerra monstruosa que ja se sabia que acabaria així, i aquest és el punt. Sembla que sí que va haver un intent de l'Església Catòlica l'any 70, l'Assemblea de Retors i Bisbes, que es va quedar en el calaix, no? Sí, em penso que, clar, llavors hi havia el Tarancón, llavors hi havia el Concili Vaticà II, i hi havia el Tarancón. Hi havia el Tarancón, que era fruit del Concili Vaticà, era conseqüència del Concili Vaticà II, llavors s'hagués pogut demanar perdó. Era el moment, però ja van sortir rètols que deien Tarancón al Paredón, perquè, esclar, l'Església Catòlica i la jerarquia, doncs, en principi ara s'ha demostrat, no estava d'acord amb el Concili Vaticà II. Tot això, si el Concili Vaticà II hagués continuat, jo crec que la jerarquia, per acord amb l'Evangeli, per fidelitat a l'Evangeli, hagués demanat perdó, cosa que no ha passat perquè hi ha, amb tots els respectes, el cardenal Rouco i tota una sèrie de cardenals molt de dretes, molt conservadors i molt fidels a passats franquistes de no sé què. I més que res, que diuen que el millor que ha de fer un cristià és oblidar. Esclar, jo amb l'oblidar no hi estic d'acord. Amb un genocidi així no hi estic d'acord. S'ha de fer el que es fa a tot arreu, el procés de veritat i reconciliació com a l'Àfrica del Sud i a tota Amèrica Llatina ens donen l'exemple que s'ha fet un procés de veritat i reconciliació. Veritat, saber els fets, i que els militars, els que són culpables d'aquest genocidi, doncs si no se'ls pot jutjar perquè estan morts, doncs com a mínim l'Església, que també és culpable indirecte, perquè ha fet un pecat d'omissió, que l'Església Catòlica això ho tenia en el confiteor, no? Ha fet un pecat d'omissió, ha mirat cap a una altra banda, ha permès una sèrie d'assassinats sense dir res. Quan parlem de l'Església, esclar, parlem de la jerarquia. Parlem de la jerarquia, però també aquí s'ha de dir una cosa, també s'ha de dir una cosa en honor a la veritat. Molts capellans a l'època franquista, després del període de la dictadura, van denunciar gent que no anava a missa i van denunciar exrepublicans, i això, aquest capellà que va fer això,
no devia tenir l'Evangeli a punt. No, això no és segons l'Evangeli, perquè aquest capellà sabia que si feia aquesta denúncia, aquell senyor l'executarien. Per tant, aquests capellans que van fer això, que van ser uns quants, doncs van ajudar a executar gent. Això, el Joan, per exemple, el Joan 23 no ho va fer. El Joan 23 no ho va fer. He dit a la baix que el Joan 23 va ser nunci a Bulgària i només feia que salvar jueus. Com? Donant-los certificats de baptisme. Certificats de baptisme la religió catòlica. I això salvava jueus. El Joan 23 va fer això. Llavors a mi no em lliga l'actitud del Joan 23 amb l'actitud d'aquests capellans que no sé quin evangeli devien seguir, en tot cas no seguien el meu, el que jo tinc a la meva tauleta de nit. I això és una traïció terrible a la figura de Jesús i que tothom aguanti la seva espelma. Perquè no revisem el que ha passat... Esclar, vull dir, aquí és molt senzill, vull dir, tothom, tots els juristes espanyols i internacionals saben que hi ha països que això ho han revisat, vull dir, a l'Argentina és el cas ben típic, entre l'Alfonsín i el Menem, dos presidents que van donar per bo la llei de punto final. La llei de punto final era una llei de perdó dels criminals. Va venir el Kirchner i ho va poder revocar. Va tenir coratge. Per revocar les coses s'ha de tenir coratge. I s'ha de tenir una societat... A veure, ara parlaré d'un punt important. S'ha de tenir una societat civil important. Aquí potser la mare dels ous és que la societat civil espanyola som 4 els que demanem això. I, esclar, els polítics no fan res. És a dir, a Argentina tenien una estructura de les àvies de la Plaza de Mayo i una estructura de societat civil molt potent que va demanar que els militars que havien torturat i matat a punta pala havien de ser jutjats. I s'han jutjat, i tot i que són vells s'han jutjat. Últimament al Perú hi ha també el cas del Fujimori, que se l'ha condemnat, ara no recordo si són 20 o 25 anys de presó, el Fujimori perquè va fer terrorisme d'estat. És a dir, el terrorisme d'estat ha de ser condemnat i ha de ser jutjat. La societat civil té molta importància. Jo li explicaré un cas de Catalunya, la importància de la societat civil. A Catalunya, durant un temps, es va acusar de tortures als Mossos d'Esquadra i sortien als diaris grans fotos els Mossos d'Esquadra torturant. I era cert. La societat civil va reaccionar i jo, també, en nom de la meva organització, jo vaig signar 3 cartes dient-li al senyor Saura, que és el conseller de l'Interior, que senyor Saura, allò no podia ser, no podia continuar, no pot ser que la policia es torturi, no pot ser. Però el senyor Saura va ser receptiu, diguem-ho tot, ha fet alguns fallos, però quan se li van escriure aquestes cartes, que no només la CAT, altres, segur que altres organitzacions de la societat catalana van escriure al senyor Saura i li van dir, escolti, no pot ser, faci alguna cosa i segueixi les normes de les Nacions Unides i de tots els comitès que diu que la mesura bàsica és posar videocàmeres a les comissaries. Doncs el senyor Saura ho han fet. Ara, amb aquest mandat, s'ha posat pràcticament videocàmeres a totes les comissaries. Als Mossos d'Esquadra s'ha acabat la tortura. Aquest és un exemple de què pot fer la societat civil. Si la societat civil perforés els diaris amb cartes parlant d'aquest tema, els polítics fan el que diu la societat civil. Els polítics, mare de Déu, si miren primer d'on bufa el vent. És a dir, a l'Argentina estic segur que això s'ha fet perquè la societat civil ha fet una bona pedagogia i ha apretat molt els polítics. Els polítics també han de contribuir, evidentment, hi ha les dues coses. Si t'enfrontes amb un polític que no és receptiu, si això que li dic de les cartes per demanar la no tortura, per demanar càmeres de videovigilància, haguéssim topat amb un senyor Saura no receptiu, malament ho teníem, també. Però, bueno, les dues coses influeixen, no? Portem tot el dia escoltant la paraula genocidi aplicada a diferents països, a diferents conflictes, a diferents moments de la nostra història. Per què no s'atura? No s'atura mai. Ara, un periodista colombià, Flores, comentava que fa 3 anys que està així, exiliat de Colòmbia, perquè allí continuen un genocidi cap a una població. Miri, generalment les causes dels genocidis són econòmiques i són molt rares.
i són de defensar privilegis, i són de defensar certes estructures, i són les causes dels genocidis a l'Àfrica i Amèrica són d'origen econòmic claríssimament. I el genocidi de la guerra de l'Iraq, que també ha sigut un genocidi perquè s'han matat moltes persones amb víctimes col·laterals, també és de raons econòmiques. I la guerra de l'Afganistan igual. I la guerra d'Argèlia no era res més que defensar interessos econòmics dels colons, dels pieds noirs. Jo he viscut 3 anys i mig a Algèria i conec el tema. L'exèrcit francès va arribar a torturar a punta pala. Per què? Per què? Per defensar els colons francesos que vivien allà i que vivien molt bé, amb un estatus interessantíssim, amb molta riquesa, moltes vinyes, moltes taronges i petroli i gas natural, i esclar, a veure, l'exèrcit francès no defensava els drets humans, feia la guerra per defensar aquests francesos que estaven allà i per no perdre aquell territori. És a dir, aquí es va utilitzar la tortura per defensar interessos econòmics, sobretot per defensar interessos econòmics dels colons que es diuen pieds noirs. El mateix que motiva el conflicte de Grans Llacs i del Sàhara. El mateix que, esclar, el del Sàhara és totalment econòmic, exactament. Hi ha moltes riqueses al Sàhara, moltes riqueses, i d'això se'n vol apoderar el Marroc, i França i Espanya treuen molt profit. Per tant, aquí es munta una manta que no interessa la independència. Bueno, no interessa, a veure, no interessa. A veure, xuclarien igual, potser no tant. Però bueno, amb el Marroc ja els hi va bé, perquè al Marroc li va bé França i al Marroc, bueno, hi ha el problema aquest, hi ha Ceuta i Melilla, Ceuta i Melilla lligat, però per interessos econòmics es deixa de parlar dels drets humans, que hauria de ser més important que els interessos econòmics. Acabarem alguna volta en què l'home sigui el major depredador de l'home? Oh, i tant. L'home és el major depredador de l'home. Per la usura, per la cobdícia, pel tenir més coses, el posseir, la cultura de posseir. L'home és un depredador de l'home, sí.